Ara és l'hora de passar al quart panell. El Mobile Social Congress, com sabeu, sempre ha estat un espai d'exposició per moltíssimes iniciatives tecnològiques i socials que ofereixen solucions als nous reptes socials i ambientals als que ens estem enfrontant com a societat. Aquest any, de fet, encara amb moltíssima més raó, perquè ho veurem ara en aquest quart i últim panell d'alternatives, iniciatives socials que per sort existeixen, no? I ens agrada moltíssim també doncs, acabar aquesta última part d'aquest mobile d'avui amb aquesta taula d'alternatives, iniciatives locals, una taula que la moderarà la Marta Anglès, de Setem, que té moltíssima experiència en la gestió de projectes socials i que, a més, avui en dia és una de les responsables de la campanya d'electrònica justa de Setem Catalunya. Marta, bona tarda. Bona tarda, Marta. Moltes gràcies per la introducció. Gràcies. Bé, doncs ara tenim el plaer d'accedir al següent panel, que, com comentava la Marta, és sobre alternatives i iniciatives locals i en els quals doncs, coneixerem diferents iniciatives socials que porten solucions doncs, als reptes que ens trobem actualment doncs, mitjançant la tecnologia. Comencem el panel doncs, amb la presentació de les Tecnolleida Girls, que és un equip format per l'Alejandra Checa, la Sònia Balaj i l'Abril Sopa. Són estudiants de primer d'ESO de Lleida i són participants de Technovation, que consisteix en una iniciativa global que té com a objectiu promoure el coneixement de la tecnologia i l'emprenedoria en les noies, a través de la creació d'una aplicació per solucionar els problemes socials que han identificat en el seu entorn. I en la presentació d'avui ens donaran a conèixer el seu projecte que han desenvolupat, que es diu Recycle Points. Endavant, noies, quan vulgueu. Noies, crec que esteu mudes. Podeu encendre el micròfon? Perdó, sí, un moment. Ara em sentiu? Sí, ara sí. Sí, perfectament. Val, gràcies. Un moment. Val, doncs, bon dia. Nosaltres som la Sònia, l'Alejandra i l'Abril i avui ens agradaria presentar-vos la nostra aplicació Recycle Points. Aquesta aplicació la vam crear gràcies a un programa anomenat Technovation on hi vam participar per aprendre més sobre la tecnologia i poder gaudir ajudant a la gent i el planeta amb la nostra aplicació. La nostra aplicació consisteix en incrementar el reciclatge i consisteix en reciclar els residus que normalment es queden al carrer, com per exemple els electrodomèstics, els mobles, els cartrons i els plàstics. I portant-los a la deixalleria, l'aplicació et dona uns punts que després són més canviables en tiquets d'autobús gratuïts. Quan ens vam proposar de basar la nostra aplicació en un objectiu de desenvolupament sostenible, vam decidir que volíem fer una aplicació complint amb l'objectiu d'acció pel clima, que consisteix en millorar el medi ambient. I basant-nos en aquesta idea, vam continuar amb una aplicació que anima la gent a utilitzar el transport públic i a reciclar. Dues idees que ajuden molt al medi ambient. La nostra aplicació conté diverses pestanyes. La primera et permet accedir al teu usuari i et demana l'email i la contrasenya. En la següent pestanya pots crear un nou usuari, incloent si ets una escola, que en aquest cas accedeixes a un mode diferent. Quan ja has accedit al teu compte, a la pantalla principal, on tens la informació més important, és a dir, els teus punts i els teus tíquets, i des d'on pots accedir a un menú amb més opcions. Per una altra part, també tenim un rànquing perquè volem afegir una mica de joc i competició a l'aplicació. I bàsicament consisteix en que tots els usuaris que volen diàriament competeixen per veure qui té més punts i, per tant, recicla més.
I per tant, finalment, quan, dintre d'un temps concret, el guanyador o guanyadora s'emporta un benefici extra. Si t'has registrat com una escola, pots accedir a un rànquing especial on concursen més escoles i també pots guanyar premis diferents. En aquest cas, no punts, sinó alguna cosa que l'Ajuntament proporciona per l'escola. La nostra aplicació també consta d'una llista de materials on pots veure els punts que et donaràs, que et donaran si els recicles i des d'on l'encarregat de la deixalleria t'afegirà els punts. I també una altra de les opcions és buscar la teva deixalleria més propera i això pots fer des de la pestanya Scraplist. Per accedir a totes aquestes opcions has de lliscar el menú, on també hi ha dues pestanyes més. En una pots canviar els teus punts per bitllets d'autobús i en una altra tens més informació sobre nosaltres. Ens agradaria agrair a les nostres famílies pel suport que ens han donat i també a les nostres mentores, la Vanessa i la Marta, que ens han ensenyat tot el que hem de fer per l'aplicació. A l'Ajuntament de Lleida per les seves bones idees i per la seva constant col·laboració i al projecte Tecnomation per poder donar l'oportunitat de fer l'app. Gràcies a aquestes persones hem après com funciona el món de la tecnologia i la programació, com ajudar a solucionar un problema real de la forma més creativa. Hem millorat l'anglès, com treballar en equip i, per últim, gràcies per escoltar-nos. Bé, doncs moltes gràcies, Alejandra, Sònia i Abril, per la vostra presentació. És una iniciativa molt xula, molt interessant. I us recordem a tots els que esteu escoltant que si teniu qualsevol dubte o qualsevol consulta que vulgueu fer, la podeu escriure pel xat i la podrem tractar després, al final de la sessió. Bé, i ara donem peu a la següent presentació, a la següent panelista, que és l'Isabel García Baños. La Isabel és graduada en Enginyeria Electrònica i Industrial i Automàtica a la UPC i té un màster en Embedded Computing Systems. Disposa d'experiència laboral dissenyant i construint l'Ictineu 3, que és un dels submarins que arriba a més profunditat del món, i és impulsora del projecte iWays i és actual CEO de la startup Bleta. I avui ens presentarà la iniciativa iWays. Endavant, Isabel, quan vulguis. Gracias, Marta, y gracias a Tecnolleida Girls por la presentación y sobre todo por la iniciativa. Es un lujo ver este tipo de iniciativas. Yo soy Isabel y estoy aquí para compartir un poquito mi historia del último año y medio y explicar cómo pasé, junto con mi equipo, de diseñar una plataforma para luchar contra la basura electrónica para acabar haciendo una tablet para gente mayor, pasando por la iniciativa de Acércales, que son dos conceptos que ahora parece que no tengan mucha relación, pero que espero que transmitiendo la historia pues tenga un poco de coherencia. Bien, todo empezó con este móvil. Si yo os pregunto cuánto vale este móvil, ¿qué me diríais? Si tiene la pantalla completamente rota. La mayoría de vosotros me diríais que vale cero, que no pagaríais por un móvil así. Muchos de vosotros, quizá por estar en este congreso y estados más concienciados con la causa, diríais, pues algo sí que vale, porque tiene minerales, tiene componentes que se pueden reutilizar. Digáis lo que digáis, estáis en lo cierto, porque los dispositivos electrónicos valen lo que considera su dueño. Muchísimos de nosotros tenemos dispositivos de estos por cajones que nunca utilizamos o los tiramos directamente a la basura. De esta manera le estamos dando un valor de cero a estos dispositivos y así es como se genera la basura electrónica. Y la basura electrónica es un gran problema. Cada año generamos más de 50 millones de toneladas de basura electrónica y todos los que estamos aquí creo que somos conscientes de los grandes problemas que genera. Es un residuo muy difícil de reciclar y uno de los más tóxicos. Es una bestialidad. Dentro de este móvil hay minerales como el oro, como el wolframio, el estaño, que son culpables de guerras, de explotación infantil, de contaminación de comunidades, de la sociedad y del planeta. Todos los que estamos aquí sabemos el enemigo de la sociedad que puede llegar a ser este dispositivo. Y en nuestro equipo
somos muchos ingenieros electrónicos que nos echábamos las manos a la cabeza cada vez que íbamos a un punto limpio, a un punto verde, y veíamos que había muchos dispositivos que seguían funcionando y que aún no había llegado al final de su vida y ya estaban ahí, tirados. Y es por eso que decidimos hacer la plataforma de e-waste. La plataforma de e-waste lo que intentaba es agrupar a los agentes de la economía circular de estos dispositivos electrónicos para que la gente que le daba un valor de cero a estos dispositivos los pudiera poner a disposición de otra gente que aún podía extraerles valor, como puede ser gente que sabe reparar estos dispositivos y los pueden reutilizar, o gente que sabe reciclarlos de una manera correcta. Por ejemplo, colaborábamos con muchos equipos de investigación que lo que hacían es extraer estos minerales de una manera no contaminante. Estábamos con esta aplicación, cada vez funcionaba mejor, tuvimos la oportunidad de ir a Australia a presentarla y tuvo una gran acogida. Y con ella fuimos también al Mobile Social Congress del año pasado, en el que llegamos con esta plataforma y pudimos conocer a gente que está implicada en la causa y que quiere remar en la misma dirección de solucionar esta problemática. Y la verdad es que fue un lujo y nos sentimos como aliviados de que haya gente que también esté orientada e implicada en esta causa. Esta plataforma estaba funcionando muy bien y llegó la pandemia. Y con la pandemia todo se paralizó. Los equipos de investigación que estaban extrayendo estos minerales cerraron porque estaban asociados normalmente a universidades. Los puntos de recogida cerraron, la gente estaba en sus casas y la verdad es que el reciclaje y la reutilización de dispositivos electrónicos perdió importancia. Había otras prioridades y era normal. Y tuvimos la suerte de que en esa situación estábamos todo el equipo confinados en un piso, que teníamos disponibles muchísimos dispositivos electrónicos que aún funcionaban y que podíamos reconfigurar para entregarlos a aquellos que más lo necesitaban, porque fuera de aquel piso la situación estaba muy mal y había muchas personas aisladas. Así que pusimos todas las mesas en el piso llenas de dispositivos electrónicos, hicimos una configuración automática para hacer un borrado seguro y para instalar el sistema operativo pertinente, y nos fuimos de excursión a hospitales, residencias y centros educativos. En hospitales porque había muchísima gente que no se podía comunicar con sus familias, en un estado muy grave de salud, incluso muchas veces sin poderse despedir. En residencias porque no podían recibir visitas, y no solo eso, sino que todas las actividades de entretenimiento y de desarrollo cognitivo estaban paradas. Era una situación muy dura. Y en centros educativos porque había niños que no podían ni siquiera seguir el curso escolar por no tener estas herramientas. Así que el proceso era fácil, reconfigurábamos todos los dispositivos y nos íbamos de excursión para dárselos a la gente que más los necesitaba. Y entonces vimos que esto se podía convertir en algo más grande y fue cuando impulsamos el proyecto Acércales. Lo que pretendía es hacer una plataforma donde tanto particulares como empresas pudieran donar estos dispositivos. Y tuvo una gran acogida, empresas como Nestlé, Audio-Technica, Parley me hicieron grandes donaciones. Y en particulares también mucha gente sacó estos dispositivos de los cajones y los puso a disposición de una causa mayor o de aquellos que más los necesitaban. Nosotros volvíamos a llenar las mesas, volvíamos a configurar esto y nuestro objetivo era hacerlo de una manera tan automática para que todo saliera muy rápido y pudiera llegar a su destinatario en el menor tiempo posible. La clave de todo esto fue importante que nosotros tuviéramos el conocimiento y fuéramos ágiles y lo lleváramos, pero la clave fue trabajar en red. No solo por la gente que hizo las donaciones, sino también por todos aquellos artistas que hicieron difusión del proyecto, hicieron que llegara más lejos, y sobre todo por entidades del sector con los que trabajamos codo a codo, como son Andróminas, como es Albanda Recursos, Culés y Damechas, y otras muchas entidades del sector de la economía circular aquí en Barcelona. También la UPC, que mediante el CCD financió parte del proyecto para que se pudiera llevar a cabo. Esta colaboración en red fue la que hizo posible que Acércales se convirtiera en un proyecto que en apenas un mes había movido 650 dispositivos a diferentes centros que lo necesitaban. Esta iniciativa puso de manifiesto que realmente dispositivos a los que les estaba dando cero valor tuvieron un valor incalculable, porque se utilizaron para fortalecer las relaciones humanas, porque se utilizaron para acercar a las familias y los seres queridos y se pudieron poner en contacto en una época de mucho aislamiento. Y estábamos muy contentos, muy cansados también, pero muy contentos sobre todo. Y una de las cosas que pasó es que nos empezaron a llamar centros y nos dijeron, está funcionando muy bien, muchas gracias. Pero fue muy curioso porque muchísimas residencias nos dijeron, está muy bien lo de las videollamadas, el problema es que siempre tienen que ser bajo supervisión, porque no entienden cómo funciona una tablet. Además, no las podemos utilizar como entretenimiento o como desarrollo cognitivo porque es que no las entienden. Y en ese momento nos volvimos a poner manos a la obra y dijimos, vamos a hacer una tablet diseñada específicamente
para la tercera edad. Y aquí quiero hacer una reflexión. En España, casi el 20% de la gente tiene más de 65 años y de ellos solo el 7% dice tener destrezas con las nuevas tecnologías. Ahora mismo nosotros estamos aquí en Zoom, hay una traducción simultánea, hay chat, reacciones, cada uno mira un sitio de la pantalla y no nos parece raro. Tenemos muy asimilado que hay un mundo virtual y hay un mundo físico y los dos sabemos dónde están y cómo se utilizan, pero hay mucha gente que no lo sabe y tenemos la obligación de hacer que el acceso a este mundo virtual sea igual para todos. Con los dispositivos que tenemos actualmente no hablan su lenguaje, pero no porque ellos no sean capaces de aprender a utilizarlo, sino porque nosotros no sabemos enseñar. De ahí nació Bleta, la tablet para la tercera edad, cuyo objetivo es quitar toda fricción de la curva de aprendizaje de las nuevas tecnologías, que sea divertido aprenderlas. Dentro de este dispositivo no solo hay desastres naturales, no solo hay consecuencias ecológicas y en la sociedad horrorosas, como hemos estado viendo estos dos últimos días, cosas que compartimos todos los que estamos aquí. También está siendo una fuente de discriminación de la sociedad. Dentro de este dispositivo hay causas que queremos cambiar, hay realidades que queremos cambiar y está en nuestras manos hacerlo. Al principio preguntaba si este móvil tiene un valor de cero. Yo creo que al final de esta presentación casi ninguno diría que tiene un valor de cero, porque realmente puede ser la clave para que la sociedad avance. Transformemos esta amenaza en la clave para un mundo mejor. Gracias. Isabel, moltíssimes gràcies. Tant de bo hi haguessin més iniciatives com les que vosaltres, com la que tu representes, és fantàstic. I és una sort que t'hàgim tingut aquí avui per donar-la a conèixer, perquè és fantàstica. I com comentem, si teniu qualsevol pregunta per la Isabel, sisplau, escriviu-la al xat i després el debat obert la comentarem. Molt bé, doncs ara continuem amb la presentació de Marc Birne. Llavors, el Marc és responsable de tecnologia de la iniciativa Refugee Infobus. Va estudiar antropologia i mitjans digitals a Irlanda i des de llavors ha treballat en funcions de coordinació i gestió de projectes en els últims 6 anys. Tot havent s'ha incorporat al sector humanitari tot just fa un any i mig. Avui ens presentarà la iniciativa Refugee Infobus. Endavant, Marc. Marc, can you begin? No problem at all. Thank you very much for having me today. My organization, Refugee Infobus, supports refugees in Calais, northern France, most of whom are here because they are trying to reach the UK to claim asylum. We provide people with access to legal, safety and local services information, along with our information services. We also provide phone charging, Wi-Fi, phone distribution and repair services. It is the latter of these that I manage as the technology officer and I will be talking about today. I would like to be able to begin by briefly explaining the situation in Calais for anyone who is unfamiliar with it. It is quite a complex situation, but the following will provide you with a general outline. To begin, I would also like to clarify that for the duration of this presentation, I will be using the term refugee to describe the people we support. I am aware and I'm using this term because it's commonly known to most people and they understand what the word refugee means. But I do respect and I'm aware that people listening who are more familiar with this topic will already know that there are a variety of different terminologies to describe displaced peoples in a social, legal, and cultural context, such as migrant or asylum seeker. But for the sake of simplicity and for my 10 minutes, I will be solely using the term refugee. To begin, we need to start in 2015. This is considered the beginning of the so-called European refugee crisis. In short, this crisis began when there was a sudden increase in refugees fleeing to Europe from the Middle East, Sub-Saharan and Northern Africa, due to a variety of reasons, but mainly driven by issues of war, oppression, changes in climate, exploitation and extreme inequality.
Since then, over the past 6 years, several migrant routes into and across Europe have formed. All routes include difficult crossing choke points, such as the Sahara Desert or the Mediterranean Sea, which results in concentrated populations of refugees attempting to cross these areas over long periods of time. Calais is one of these choke points, as it is the closest point of mainland Europe to the UK. As a result, we're looking at an average of 1,000 or more refugees in the Calais area at any given time of the year. The approach to refugees and the asylum process in the EU has largely been driven by the Dublin regulation. This is effectively the foundation of the asylum process for EU member states. And under it, you must be, if you are a refugee, you must be in the country you wish to claim asylum for. If you are found to have been in a previous EU state prior, you may be denied asylum in your country for this reason. This legislation has effectively resulted in large homeless refugee populations living within EU countries, but outside of EU state systems. Despite the fact that this current legislation has a number of flaws and limitations, and this has been pointed out on numerous occasions, the EU's response has not been to reform the legislation, but to increase police presence and use violent and illegal pushbacks as a deterrent against refugees seeking asylum in Europe. To date, based on the continued large number of refugees fleeing to Europe, this current strategy can be considered, for the most part, a humanitarian and economic failure by the EU, particularly based on the fact of how the EU presents its own sets of values and ideals. But they do continue to push forward with this strategy, which has largely created the current environment in Calais. Calais is actively receiving funding from the UK government to guard the UK border on the French side through the use of a large police presence, the erection of barricades, fencing and walls throughout the city, particularly at areas of transit like the port tunnel, the ferry ports and motorways. While the state provides some basic services, there are numerous gaps in these services, which are generally filled by civilian-led organizations and NGOs, including ourselves here at Infobus. Our most common and widely accessed service is our phone charging and Wi-Fi field service, which is managed by our field coordinator, Ana Benito Fabra. This service involves us going into the field and setting up charging stations, a portable Wi-Fi service, so people can charge their phones, access the internet, and it gives them a space to relax, call their family or friends, and make plans for the next movements. In addition to this, while we're in the field doing this service, we take requests for brick phone top-ups for credit, and we also provide charging cables and plugs for phones. We have found this service to have a positive mental health benefit to the refugees in Calais. We also believe it to be an important service to offer those who are actively trying to cross the English Channel. The different ways people try to reach the UK are very dangerous, and it does put people's lives at risks. While it is a small contribution to their effort, the ability for someone to be able to check the weather, access maps, read the news about current events or policy changes, and charge their phones to call for help if necessary, can reduce the risk when attempting to cross to the UK. Supporting our primary field service is our phone distribution and repair program, which is what I primarily manage. While being able to provide Wi-Fi and charging is an important service, it can naturally exclude or be useless to those who either do not have a phone or have a broken or malfunctioning one. As phones are historically hard to acquire in Calais and are considered a highly sought after resource for refugees, running a distribution program requires careful management and expectation.
as we at Infobus rely entirely on phone donations for our distribution program. And we can be limited at any given time in what types of phones and how many phones we can give out. Our current approach to distribution is a collaboration between our NGO, Infobus, and other NGOs working on the ground in Calais. We provide the other organizations with phones and they distribute them to the particular groups they support, such as women, minors, or people applying for asylum in France. This approach creates more channels and options for the people we support to access phones and avoids a bottleneck distribution monopoly, which could breed tension, resentment, or a false perception of favoritism amongst communities we work with. And along with this, we also have the phone repair service, where many of the phones already owned by refugees may have software issues or account locks, and they may become damaged because of the exposure to the elements, as many of these people sleep rough, or they may be deliberately damaged by the police. So this is why we run a phone repair service. It is our newest service and we only have a small budget for phone repair right now. So this service requires a lot of creative problem solving. For example, we have been approached recently about broken charging ports and a typically expensive repair cost. We have come up with and are looking into the alternative solution of wireless plate chargers that we can buy wholesale and distribute. Similarly, a good clear packaging tape that we can cut to size can be much more financially viable option, but still equally as effective as a traditional screen protector. It is through this wide approach of these various services, equipping people with good information and the right equipment, that we believe at Infobus we can assist people in completing their journey. There are many ways in that we are limited in the work we do and the services that we provide, and the people we support will continue to face many challenges ahead of this. However, we have chosen to focus on these projects in particular because based on the information and resources we have, we find this approach to be the most impactful one we can make as an organization. And if you would like to be able to learn more about our work, we do have a website at refugeeinfobus.com. We also have Instagram, Twitter, and Facebook. And we are always in need of phone donations, fiscal donations, or volunteers with legal, IT, or language backgrounds. And thank you very much for listening to my presentation. Moltíssimes gràcies, Marc. Dient, escoltes la traducció? Yes, I can. Yeah, okay, okay. I was not sure. Moltíssimes gràcies. Molt i molt interessant. Ara passem a les preguntes. Vaig a mirar a veure si hi ha alguna pregunta al chat, pregunta als ponents. Veig que per ara no. Llavors, jo em faré... Sí, hi ha una que diu... El projecte Bleta utilitza processos d'economia circular o els materials són nous? Dirigit a Isabel. Sí, normalmente con residencias, cuando lo hacemos como servicio, son reutilizadas siempre y cuando cumplan los estándares. Y entonces para los particulares se venden nuevas para garantizar que el uso sea bueno, pero se ofrecen recompensas para que las devuelvan si no las usan. Porque al final no se nos olvida de dónde venimos y de la historia, y lo único que no queremos es que una tablet de esas acabe pues quemándose, ¿no?, en un país en vías de desarrollo. Así que sí, de momento ninguna se nos ha perdido por el camino. Yo tengo una pregunta cap al Marc. El Marc comentava que a vegades els mòbils són destrossats per la policia, etc. La meva pregunta és quina reacció té, si heu tingut bastants obstacles, per exemple, de part de l'administració pública de Calais, si són reaccionaris davant el fet de donar mòbils als refugiats que després puguin gravar certes condicions o certes violacions de drets humans. Si heu tingut algun obstacle
de part de l'administració i després, si som un usuari particular i volem donar al mòbil aquesta iniciativa, si és senzill, si busqueu mòbils de qualsevol usuari per fomentar aquesta iniciativa vostra. Yes, could you repeat just the latter part of that question? I lost signal for a moment. Sí. Si sóc una usuària, o sigui, sóc una persona individual i m'interessaria donar el meu mòbil, com ho hauria de fer? Busqueu mòbils de qualsevol usuari per aquesta causa? Yes, so to the first half of your question, from the administration point of the Calais government. The Calais government creates certain environments that makes it unwelcome or hostile. Technically, it is very difficult to stop refugees from coming because they're coming from extremely harsh environments and they're unwilling to go back to this. So much of the strategy is to make them feel unwelcome here. There can be certain areas we can't access to support refugees, certain areas that refugees can't access, certain services. It's a strategic, it's strategic legislation made to make people feel unwanted. As for the second part of your question, for donations, all phones are valuable to us. We always want to be able to provide anything that we can to people, even phones that may be perceived as not working, but perhaps the battery or another aspect we can use. If you would like to, deliver, you can post to us or you can reach us out on our email and we can give you further details. The email is mail@refugeeinfobus.com. We can provide more details. We also have two members of my team are Spanish from Madrid, so they may be able to have people arrange delivery to us if there's a large amount of phones. Moltes gràcies, Marc. Precisament, havia oblidat comentar-ho, precisament des de Setem hem donat molts mòbils a la causa de Refugee Infobus. Són els mòbils que s'han recollit des dels centres escolars amb els quals estem duent a terme el format pilot de sessions formatives. I si hi ha qualsevol persona interessada entre els assistents a donar mòbils a aquesta causa, els podeu dur a Setem i nosaltres podem assegurar que arribaran a la causa del Marc. I jo tinc una pregunta també per les Tecnolleida Girls. M'ha interessat molt la vostra iniciativa i em pregunto quin estat d'aplicació té ara, quin estat d'implementació, si és només una idea o si teniu idea d'implementar-ho en alguna administració pública i en quin estat es troba. Bueno, vam començar a fer l'aplicació fa un any o així. Vam anar a parlar amb l'Ajuntament per si seria possible implantar-ho a la ciutat, però de moment no s'està utilitzant encara. Molt bé. Bueno, imagino que és un procés llarg, però que ja arribarà, no? Almenys la idea ja la teniu construïda i està molt i molt bé. I tinc una pregunta per tu, Isabel. Abans comentaves que a part de la bretxa digital, el fet que hi ha molta gent que no accedeixi a la tecnologia també va de la mà de l'analfabetisme o analfabetització digital, no? O sigui, entenc que és una cosa que hauria d'anar, que té la mateixa importància. I la meva pregunta és, a part de donar els dispositius a les persones a les quals no hi tenen accés, quins mecanismes hi ha o quines creus que són les maneres per promoure l'alfabetització digital i que la gent entengui la tecnologia que està utilitzant? Jo crec que hi ha dues coses importants en aquest aspecte. El primer de tot, que els dispositius parlin el seu llenguatge. No pot ser que li donem el mateix dispositiu que utilitzem nosaltres, que estem acostumats, a la gent gran que no està acostumada a la tecnologia. I amb això, per exemple, a Bleta ho treballem amb icones grans, que tot sigui superfàcil, superintuïtiu. Per una banda és això, i per l'altra hem de fer un autoanàlisi de nosaltres mateixos de com estem ensenyant les noves tecnologies.
no pots anar a la teva mare, al teu pare, als teus avis i començar a donar ordres superràpid que no s'enteren, frustrar-te perquè els frustra a ells. I la pitjor barrera per l'aprenentatge és la frustració. És molt més fàcil dir, quin era el teu poble de petit? On vivies de petit? Anem a veure fotos. I llavors ells miren al Google i veuen les fotos del poble i t'estan ensenyant i estan superemocionats i llavors veuen que aquesta tecnologia els hi agrada. O els hi poses una cançó que els hi agrada i llavors ho gaudeixen, no? Però nosaltres anem, diem les ordres superràpid, ens frustrem perquè no ho pillen, no? I ja està. I això és la nostra manera d'ensenyar. Jo crec que és les dues bandes, tant que els dispositius estiguin adaptats com que nosaltres ensenyem com ells aprenen, amb paciència i amb coses que els interessi a ells. Perquè ells han viscut molts anys sense aquests aparells, no els necessiten. Han de ser un regal per ells, que ells vegin els beneficis per ells mateixos. Jo crec que més o menys aniria per aquí. Molt bé, moltes gràcies, Isabel. Doncs, si us sembla bé, donem ja per acabat el panel. Moltíssimes gràcies per haver participat. La veritat és que és una sort de poder comptar amb iniciatives com vosaltres. I per nosaltres, doncs, ens fa molta il·lusió poder-hi donar visibilitat i poder-hi contribuir. I us animem a totes les persones participants que visiteu les pàgines web i si trobeu alguna manera de contribuir-hi, doncs endavant. I, de nou, moltíssimes gràcies i tant de bo hi haguessin més iniciatives com les vostres. Moltíssimes gràcies, Marta, per aquesta moderació d'aquest últim panell del Mobile i últim panell del dia i del Congrés, de fet, perquè doncs, amb aquestes últimes intervencions ja s'acaba aquest Congrés. De veritat que jo em sumo a les felicitacions de la Marta. M'he convertit en una fan absoluta de les Tecnolleida Girls, també d'E-Ways, també de Refugee Infobus. Estic molt, molt contenta d'haver conegut també a través del Mobile aquestes iniciatives. Moltíssimes gràcies també a totes les participants, als ponents, moderadores, que els heu seguit aquí o en viu o bé per streaming, a totes les entitats col·laboradores i amigues que heu aportat el vostre granet de sorra per fer possible aquests dos primers dies de debats, d'acció, de reflexió també al voltant de la indústria electrònica. Aquest esdeveniment, com sabeu, com hem dit també a l'inici, ha estat organitzat per la campanya d'Electrònica Justa de Setem Catalunya, una campanya que, recordeu, treballa per denunciar les vulneracions ambientals i laborals pròpies de la indústria electrònica actual mitjançant tasques de sensibilització, també de mobilització, de formació i d'incidència. I si en voleu saber més, us animem a visitar la pàgina web de Setem a Catalunya. Recordeu també que en continuarem parlant en espais al carrer, esperem, amb iniciatives obertes els pròxims dies 27, 28 i 29 de juny. Seguiu-nos per les xarxes socials de Setem i pel web també de Setem i el Mobile per seguir la informació el més detallada possible. Ens veiem de nou. Moltíssimes gràcies a totes i a tots pels esforços que heu fet avui. També els que no s'han vist, que han estat entre bambalines doncs, organitzant aquestes connexions en directe, no? aquests vídeos, aquesta realització darrere de les pantalles de Zoom i per tenir tot aquest material també enregistrat a la pàgina web de Setem, a la pàgina de YouTube de Setem. Ens veiem de nou i esperem que en persona el proper mes de juny per continuar aquest Mobile Social Congress. Molt bona tarda.